Bacteris que aconsegueixen transformar residus orgànics en bioplàstics i un GPS intel·ligent que emmagatzema informació del vehicle on viatja per fer-lo més eficient. Són dues de les 9 propostes santcugatenques que fins dijous s'exposen a l'Smart City Expo a Barcelona, a l'estand que un any més hi té l'Ajuntament. Enguany s'ha ofert la possibilitat a petites i mitjanes empreses de donar-se a conèixer. En aquest projecte, qui dona realment ànima a tot plegat, més enllà del que puguem fer des dels serveis tècnics de l'Ajuntament i de la nostra iniciativa, qui dona ànima doncs és el teixit empresarial de la nostra ciutat. Per als empresaris és una bona oportunitat per fer xarxa. La veritat és que de moment està sent molt positiva l'experiència i sí, hem fet contacte ja. Podemos tener nuevo negocio, podemos tener nuevos clientes y también podemos tener impacto en divulgación de lo que ya hemos hecho. És una molt bona oportunitat que ens brinda l'Ajuntament de Sant Cugat per poder desenvolupar la nostra xarxa d'empreses que coneixem i buscar tant clients com fins i tot trobar proveïdors. L'Ajuntament també explica projectes locals com l'Ambiteca i el projecte Guia'm del Museu del Monestir, tot plegat en un certamen que té més de 700 ciutats representades de 120 països diferents i que espera rebre uns 20.000 visitants.